Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Continua una gran afluència de públic en els actes programats per la Festa Major d'enguany. Que és una festa molt participada, amb molt èxit. Jo crec que la gent en general l'està rebent molt bé, perquè està participant moltíssim. Al matí, la missa solemne de Festa Major en honor de Santa Maria, que va rebre una ofrena del Motor Club Micorella i que va comptar amb la participació de gegants, capgrossos i diables de Martorell. Després, un concert vermut a càrrec de la Yolanda Sicara i que també ha omplert de gom a gom la recent inaugurada plaça de l'Església. Una participació elevada, tot i les altes temperatures. La veritat, però, és que la calor no ens ha frenat, perquè hem tingut rècords d'assistència arreu. Ahir l'actuació musical de Fangoria va superar les 10.000 persones. A la tarda, la festa s'ha congregat a la plaça de les Cultures. Les famílies han pogut refrescar-se amb una gelatada popular i un parc d'aigua amb tobogans per totes les edats. Jocs refrescants com un cubell de palanca i la tradicional festa de l'escuma. Seguidament, la Cobla Baricel ha posat la música a una ballada de sardanes. Organitzat per la secció sardanista de Martorell, els balladors han pogut gaudir de la companyia musical. El batlle ha mostrat el seu optimisme davant el recorregut que porta la festa d'enguany. Com a alcalde, que és una de les coses que em preocupen molt, és que ho estem fent amb civisme, amb prudència, amb responsabilitat, cap problema, cap incident. I que ha comptat amb el suport dels cossos de seguretat ciutadana, tenint en compte que és una època complexa, perquè clar, tenim molts agents que estan de vacances, però els que hi són han fet un esforç i hem donat uns dispositius especials i per tant veiem molta policia a tots els actes, tant a les entrades com a les sortides. a més de seguretat privada i també Els voluntaris de protecció civil que ens han ajudat molt. agents que s'han pogut veure als concerts de la nit amb Nancy Rubias i los Mojinos Escocios. Més de 6.000 persones han fet presència al carrer de Josep Vilar. Les Nancy Rubias han fet un recorregut pels seus grans èxits i el grup del Sevilla ha presentat la seva gira Los Más Grandes, davant d'un públic entregat. Fonollosa ha demanat més pel darrer dia de Festa Major. La gent diu, escolteu, disfrutem a l'estiu, disfrutem la festa, disfrutem del poble, i jo crec que és el que està fent. Que comptarà amb Rigui per Xics, el col·lectiu TQM i la gran festa final a la nit del carrer Josep Vilar tancaran una edició de represa en la que l'èxit i rècord d'assistència serà una de les grans protagonistes d'aquesta Festa Major.